El meu primer dia d'institut va ser bastant divertit, vaig estar amb els meus amics. Va ser una mica complicat, ja que hi ha bastantes diferències, hi ha com els professors, hi ha moltes més persones a l'aula. El meu primer dia jo vaig notar que seria molt distint al col·le perquè els profes no es preocupaven molt amb nosaltres i perquè hi havia molts nens i nenes d'altres col·legis que jo no coneixia. Vaig estar una miqueta nerviosa, però va estar bé. El meu primer dia a l'institut va ser una mica estrany perquè jo vinc de Mataró, no de Llavaneres, i no coneixia ningú i va ser molt estrany i tenia una mica de por al principi, però després em vaig adaptar bé i doncs molt bé. A mi em va agradar perquè m'ho vaig passar bé i perquè al final jo em pensava que seria pitjor l'institut. Jo no estava gens nerviós, tenia moltes ganes que arribés el dia, però quan vaig arribar a la porta esperant que sonés el timbre i que poguéssim entrar a classe, vaig veure gent molt gran i em vaig sentir molt petit. Sí que és cert que tothom em deia que era com molt difícil, era com molt... no sé, era molt difícil, era com... ai, no sé, però no és per tant. El meu primer dia va ser emocionant perquè em va agradar els companys, la classe i l'amplitud de tot. Ja no ho sé, si el trobaré.